Aquest noi aquí que veieu amb el barret, amb les ulleres de sol, tan elegant, es diu Miqui Vega i avui ens ha vingut perquè bé, li agrada molt cantar, tocar i també fer-ho amb gent com vosaltres. I bé, Miqui, què tocaràs? Avui tocaré un tema parlant sobre una petita i boja cosa anomenada amor. Oh. Yes, please. Gotta be cool, relax, yeah, yeah, all my time to take bets, good time, take one ride in the motorbike, I'm ready, it's really cool, yeah, it's really cool, oh yeah, thank you. Ja m'està caient el bigoti. Aquesta cola, és una estafa això de la cola aquesta per la... no? Hi ha una cola que es veu que és per la pell, no? Però bueno, deu ser la calor, no? Havia un antissuor però era més car, ara em reteixo que no l'he recuperat. Bé, perdoneu, us explicaré les meves històries. Bueno, és igual, si em cau, em caurà, estem aquí, no? Amb amics. Dit això, gràcies Miqui, t'has enamorat o no? I'm in love. Sí? Yes, Quina deeply sort. in love. Bueno, ja me'l col·locaré després. Me'l guardo. Seguim. Tenim una dona molt especial. Demanem, sisplau, a la Mariana Casanovas que faci doncs, la seva acció poètica o literària. Un fort aplaudiment, sisplau. Estem aquí per la manera tan creativa que té en Joan de seduir-nos. Sí. Bé, us vull interpretar un dels articles que va publicar la Montserrat Roig al diari Avui. Vaig fer un espectacle doncs, ja fa uns quants anys i bé, tots els articles era una noia que anava molt més avançada a l'època, segurament que vivia, que va remoure i moure moltes coses, una gran activista. I si teniu l'ocasió de llegir el llibre que està publicat al recull dels articles, veureu que malgrat que hagin passat 20 anys ja de la seva mort, molts dels articles segueixen actual amb una vigència total i absoluta. Aquest que ara us interpretaré es diu Totes aquestes menes d'amor. Vull un llibre per la meva senyora. Que què li agrada llegir? Què vol que li digui? És una dona. Un cor sensible. Li agraden les novel·les. Ai, ja m'entén, vostè és una dona. Potser una novel·la entretinguda. No gaire procassa, vull dir que no sigui una porqueria d'aquestes que s'escriuen avui. Ja m'entén, vostè. Una novel·la decent, perquè la meva dona és molt decent. Voldria un llibre per al meu home. No llegeix gaire el meu home. Només el diari. Quan ens vam casar, només duia un llibre i em va assegurar que aquest llibre l'havia llegit. Doni'm un manual, no ho sé, un manual que ensenyi alguna cosa de manera ràpida, entenedor, que sigui fàcil de llegir. Com aprendre a dir no quan sempre diu que sí? Potser aquest. El meu home és una mica ànima de canti, sap? Sí, a mi doni'm les darreres novetats en novel·la i me'n fa 2 paquets, ja ho sap, com sempre. Les novel·les verdes, aquestes que avui en diuen eròtiques, me les posa a part. Voldria 2 exemplars de la mateixa novel·la. Sí, aquesta mateixa. Diu que és un pèl pornogràfic, eh? Això, 2 exemplars. I posi'm una rosa a cada paquet. Jo vindré a les 6 amb una dona rossa, que és la meva, i tornaré a les 8 amb una de bruna.
Bé, és una amiga. Sap, vull dir. No sé si m'entén. Té algun llibre dedicat especialment als homes pocavergonyes? Un llibre que faci venir arcades. Vull dir que faci vomitar. Voldria un llibre qualsevol, que faci bonic, que no calgui llegir. Amb sang, si pot ser. És per la dona, sap? Vull un llibre ben porc, ben porc, ben porc. És per una tia que està molt bona, però que se'n fa l'estreta. Voldria un Kama Sutra abreujat. És per un tio que és un imbècil, però està boníssim. Vull el llibre més bonic que no s'hagi escrit mai. M'acabo d'enamorar ara mateix. No tindria pas un llibre que faci parlar els tímids. Vull un llibre ben gruixut per posar-lo al menjador de casa, perquè vaig comprar una Torre Eiffel una mica torta i cau a cada moment. Vull un llibre per les meves nenes, que encara són jovenetes, sap? Un llibre que no els faci mal. Voldríem un llibre per al papa, un llibre una mica innocent, un xic antic, perquè ell no en sap res del món d'avui. Vull un llibre que digui que l'estimo. Vull un llibre que digui com l'odio. Voldria un llibre que no digués res. Voldria un llibre que ho digués tot. No tindria pas un llibre que no parlés de ningú. Vull un llibre que enraoni de tothom. Vull un llibre de receptes de cuina que facin trempar. Voldria un llibre que m'ajudés a viure. Vull un llibre que no faci pensar. Vull un llibre que et faci entendre la música en 3 dies. Voldria un llibre on sortís jo.